Allà al fons, veiem la destrucció d'Atenes. Tots sols ens enfrontarem al monstre que ens arrasa la terra. Jo havia pregat perquè els espartans ens vinguessin a ajudar. Potser pensen que ja han donat massa. Ens has fallat a tots. És culpa teva, això. Sense els espartans som uns pagesos. Hauríem hagut de negociar amb els perses quan vam poder. Teniu raó. Sí, només tenim un grapat de vaixells. I sí, som uns simples pagesos. Som comerciants. Som nens que s'han fet homes a través del sacrifici forjats en el combat. He jugat a un joc arriscat. I he perdut! Si em voleu girar l'esquena, a mi i al vostre poble, no us ho retrauré. Sou lliures de marxar. Sou homes lliures. Molt bé. Doncs ara posem-nos a fer feina i fem fora aquells vaixells de Grècia. Avui és un dia privilegiat per nosaltres. La gesta s'explicarà fins d'aquí 1000 anys. Que la nostra resistència final quedi registrada a la història. Demostrem que ens estimem més morir drets que no pas viure agenollats!